Bueno, hoy tenemos un orador de lujo, iba a decir, que es Josep María Montserrat, de todos bien conocido, director del Jardín Botánico, y que conoció personalmente al protagonista de la historia de hoy. Y bueno, voy a atreverme, y vosotros por favor me perdonáis, a leeros en catalán una breve reseña que me ha pasado Pep Montserrat. Pep, o Josep Montserrat Martí, és licenciat el 1977 i doctor de Biologia per la Universitat de Barcelona. Va ingressar a l'Institut Botànic com a becari el 1975. Des d'aleshores ha estat vinculat laboralment a l'Ajuntament de Barcelona. De 1985 a 2004 va ser director de l'Institut Botànic de Barcelona. Ha participat en campanyes de recerca als Pirineus i Prepirineus i a les muntanyes del Marroc. Ha participat en el disseny en 1987 i al pla director 1995 del nou Jardí Botànic de Barcelona i en els acords entre Ajuntament de Barcelona i CSIC per a la construcció del nou Institut Botànic de Barcelona entre 1996 i el 98. Autor de més de 130 treballs científics sobre florística, sistemàtica i taxonomia vegetal i membre del GREP, ha participat en més de 16 projectes de recerca en temes de flora i taxonomia, així com en la conservació de flora silvestre. Des de 2006 és director del Jardí Botànic de Barcelona i darrerament ha participat en Atlas de la Flora dels Pirineus. I moltes gràcies, Pep, per aquesta xerrada. Si funciona aquest. Deia que en fan, hi ha moltíssima bibliografia, molta, és molt fàcil obtenir informació sobre el conjunt de la seva obra. I per tant, jo us podria recomanar, si voleu, la miscel·lània que va publicar en Camarasa l'any 88, la va editar ell, però hi van participar diverses persones d'aquí presents, jo recordo un treball d'en Àngel i d'altres persones. Allà us podreu fer una idea bastant clara de la figura d'en Font. Naturalment, ja queden poques persones que puguin parlar d'ell, que l'hagin conegut. Aquí el doctor Vigo potser és el que el va conèixer millor. Jo puc dir que el vaig conèixer i no és que en tingui un record particularment agradable d'en Font, perquè aleshores només tenia 6 anys. I vam estar-nos a casa seva amb el meu germà sentats en una cadira pràcticament tot el matí, escoltant com el meu pare parlava amb en Font. Els que coneixeu en el pare ja sabeu que quan parla de botànica a vegades no té aturador, però d'aquests dies parlant amb en Biel deia no, és que allí no parlava pas el pare, allí parlava era en Font. De manera que jo el record que en tinc és això, una de les tantes xerrades del pare amb amics seus que se'ns emportava de casa per alliberar una mica la meva mare i ens passàvem al matí sentats en un lloc sense que ningú es fes gaire cas. Per tant, no, certament com a nen no en tenia pas un bon record, però era un mal record de tants altres dels que ens passaven a casa en aquell temps. Ara, això sí, no puc dir pas que no hagués conegut en el doctor Font. Molts anys més tard del seu traspàs, i evidentment en la feina que he fet a l'Institut Botànic i que he compartit amb molts dels que aquí sou presents, els objectes d'en Font han format part de la nostra vida quotidiana. Si hi ha una persona que ha tingut importància per nosaltres, encara que no presencial, ha sigut ell, perquè quantes vegades no han manejat els seus plecs, quantes vegades no han fet servir els seus mateixos llibres, quantes vegades els que hem estudiat plantes no ens hem trobat amb els mateixos problemes que va intentar resoldre ell, i no només nosaltres, sinó molts dels nostres mestres i molts dels altres companys que arreu de l'Estat s'han enfrontat amb problemes que ja havia estudiat en Font. Per tant, en Font ha format part de les nostres converses quotidianes. Encara avui se'ns plantegen sovint l'oportunitat d'haver de parlar d'en Font. No tant com a recol·lector d'un exemplar, com a persona que va deixar un estudi iniciat i que encara avui mereix atenció perquè no està del tot ben resolt.
De manera que, en algun sentit, els que treballem en aquesta casa, entesa la Constitució de l'Institut Botànic com l'obra principal, si voleu, o si més no, la que més esforços va rebre d'enfant, sens dubte, és l'Institut Botànic. I intentarem explicar, des del meu punt de vista, naturalment subjectiu, perquè crec que en una xerrada com aquesta s'ha de ser molt subjectiu, perquè altrament no tindria cap mena d'interès, explicar quin és que pondero jo des d'anys després i, naturalment, clar, quan mires les coses des de lluny pots cometre bastants errors, però pensant en què la van saltar tant, en font, perquè per tindre tan pocs mitjans com tenia, va ser capaç de llegar-nos aquest Institut Botànic del que avui molts d'aquí presents, jo diria que tots, ens sentim hereus. Bé, naturalment he de parlar brevíssimament ni que sigui d'en Font, perquè si no, de quatre dades biogràfiques per poder-lo situar una mica. Va néixer a Lleida l'any 1888, el 9 d'abril, i de ben jove el seu pare se'l va emportar tota la família a Manresa. El pare era apotecari, es va regentar una farmàcia a Manresa, i a Manresa és on va fer el batxillerat, on va amb els baristes, on es va introduir amb una afecció personal que seria decisiva en tot el seu desenvolupament professional, que va ser l'excursionisme. Aquesta afició el va portar a que quan va venir a Barcelona a estudiar químiques, que va obtenir la llicenciatura en Premi Extraordinari el 1908, l'orientés també a buscar altres excursionistes catalans que aleshores al voltant de la Institució Catalana d'Història Natural també estudiaven plantes. Amb un curset de l'Institució Catalana d'Història Natural va conèixer en Llenes, que en Llenes va ser el seu primer introductor professional al món de la botànica. Aleshores, li va interessar tant, això l'explica en Bolós, que es va matricular de farmàcia perquè era l'única assignatura, l'única carrera que tenia alguna assignatura de botànica. I aquí va ser deixeble del Don de Buen, del que se'n parla relativament poc quan es parla d'en Font, i em sembla que és essencial, perquè a l'on de vent li va obrir la perspectiva evolucionista que no deixaria mai. En Font no feia les particulars especulacions, ni que aleshores estaven molt de moda, discussions dialèctiques sobre l'evolucionisme, sinó que el practicava. I això costa molt poc de veure en el moment en què s'analitzen els seus treballs o es mira com orientava els problemes. Era un home que jo estic absolutament convençut que era, com deia en Margalef molts anys més tard, tothom és evolucionista però molt pocs ho són de veritat, o tothom se'n confessa i molt pocs ho entenen. Doncs en Font era dels primers i dels que de veritat ho entenia. Acabada els estudis de farmàcia, busca, definitivament vol estudiar botànica, vol estudiar plantes i naturalment es troba amb les limitacions brutals del qui intenta posar nom a les coses i no té ni un mal llibre per treballar. Ell a casa en tenia uns quants, alguns dels seus primers llibres encara formen part del nucli central de la nostra biblioteca, però, i igualment el seu herbari, de manera que va haver de fer un esforç molt gran per als primers treballs de botànica que va realitzar. Es va adreçar de seguida en Cadavall, en qui va trobar un mestre imprescindible per moments. Després tornaré sobre aquesta imatge, que és en Cadavall, que aleshores tenia, ja tenia l'encàrrec de l'Institut d'Estudis Catalans per publicar una flora de Catalunya. Cadavall era l'únic que tenia un bon herbari, l'únic que tenia relacions una mica esteses amb altres botànics de fora de Catalunya, tenia una biblioteca considerable i a l'herbari tenia materials suficients per poder comparar i per poder identificar plantes. Per tant, tenia una mica d'autonomia. Ara, en Cadavall li van introduir en el mètode científic i, sobretot, li va proporcionar les seves claus de treball. I les claus de treball bàsiques d'en Cadavall era en Pau. Sense en Pau és una figura essencial en tot el desenvolupament d'aquest període d'estudi de plantes tan important que s'inicia amb el principi del segle XX aquí a Catalunya, per moltíssims motius, i això n'haurem de parlar tot seguit. Però aquesta imatge que m'he saltat abans, això és
Daucus Minutum, avui és per pseudorlaia minúscula, Minutum està equivocat, és minúsculum, però m'he equivocat, ara ho veig. Total, és una planta que hem collit, els que anem al Marroc es veu sovint, perquè a totes les platges del litoral atlàntic és una planta relativament freqüent, i va ser descrita a partir d'un material que un company d'estudis d'en Font li va enviar a l'any 1914, que va publicar un articlet que es deia Plantes de l'Aratge. Aquestes plantes de l'Aratge eren plantes collides per Pérez Camarero, que li va remetre com a company d'estudis que sabia que li agradaven les plantes perquè les estudiés. Naturalment, en Font tenia, si ja tenia dificultats per posar nom a les plantes catalanes, imagineu-vos les dificultats per treballar amb plantes del nord d'Àfrica. Qui li va identificar les plantes? En Pau, totes. I, naturalment, en Pau va veure aquesta espècie nova i la va descriure. I això també, perdoneu, però també m'he equivocat, no és, és Daucus, Daucus minúsculum, Pau in Fonker, no, no la I, no. Que després a índex, a l'IPNI, per exemple, diu ex Fonker i està equivocat. Això són coses que passen molt sovint. Pau descriu moltes plantes en les obres dels seus col·laboradors, però les descriu ell, no, no les descriu el senyor que publica el llibre o el treball. Per tant, aquesta és una espècie només d'en Pau. Tornem a... Aquest és el personatge, un personatge del que molts sabeu moltes coses, per als qui us ve més de nou, hauríem de dir que en Pau era apotecari a Sogorb, havia intentat entrar, obtenir una càtedra a Madrid, li va sortir molt malament, no només va fer una mala oposició, sinó que tenia tots els fats en contra i, per tant, no va passar. Això el va enrabiar profundament, perquè el qui li va guanyar va ser Lázaro Ibiza, i diria que va passar una bona part de la seva vida intentant guanyar una posició al marge de la botànica oficial. Això ho ha dit molta gent, però el que no sé si tothom s'ha fixat és en la manera com ho va fer. Com es podia guanyar un nom com el que va arribar a tenir des de Sogorb? Bé, no és fàcil, eh? Sogorb és un poblet. Doncs, fàcilment, bé, essencialment el que va fer va ser oferir la seva col·laboració a tothom que li va demanar. I de tota la perifèria de la Península Ibèrica, amb un centre molt poc actiu des del punt de vista florístic, la persona que es va convertir en la referència per tots aquells que s'iniciaven en el camp de l'estudi de les plantes a tot Espanya, des de final del XIX fins ben entrat al segle XX, va ser ell. Com més col·laboradors tenia, més plantes obtenia, més guanyava posició i més es convertia en el referent per més gent. Per tant, aquest cercle virtuós li va permetre fer-se amb un herbari enorme i amb una biblioteca considerable. Tots els recursos, ell no estava casat, de manera que tots els recursos que obtenia a la farmàcia anaven destinats als seus treballs botànics. De manera que podem ben bé dir que el finançador de la botànica espanyola durant els primers 30 anys, o bona part de la feina que es va fer a Espanya en l'estudi de la seva flora, van ser els ciutadans de Sogorb que a través de la seva farmàcia van acabar finançant els estudis de botànica de Huelva o d'Almeria o de llocs absolutament insòlids que dubto que encara avui siguin conscients de fins a quin punt van fer possible els treballs d'en Pau. Bé, doncs tornem breument, perquè ara m'he distret una mica amb en Pau, però ja veureu que és important després. Tornem un moment en en Font. En Font, el 1911, obté una plaça de farmàcia militar a l'exèrcit i el destina primer a Burgos, després a Menorca i finalment el 1915 torna a Barcelona. Aquest any publica la tesi que havia fet sobre la flora del Bages, però el seu treball principal en aquest moment, a part de la tesi, és una publicació que en diu la flora de la Catalunya, excursió botànica a la Catalunya transibèrica. És una excursió que fa els Ports de Tortosa per recomanació d'en Pau. En aquesta excursió, en Font descobreix quatre espècies. Quatre espècies noves. Aquí en teniu dues, Herberia Fonkeri i Salix Tarraconensis. Les altres dues seran el Hieracium Tarraconense i ara falta una. Herberia Salix, una de molt important, el nom del nom. No, aquesta ve més tard. I la Viscuta la Cuneta també més tard. Una altra que no nom del nom. Bé, no, si ho busco amb els papers serà pitjor. Ja vindrà. Quatre. Aquestes quatre els hi descriu en Pau, com ja serà habitual, no ja amb les plantes de l'Araig, sinó amb moltíssimes altres plantes d'en Font.
Qui posa nom a les plantes, qui posa la descripció és en Pau. Però en Font estableix en Pau, amb aquesta publicació, una mena de relació de mutualisme que el mantindrà durant tota la resta de la vida. I fa una publicació perfecta. En mitjans de la situació del català en història natural, demanen en Segarra il·lustracions, es fa una impressió amb una lletra gran, amb un bon paper, amb prontitud, sense rates, amb un... Tot des del punt de vista editorial, el millor que en Font és capaç. I a mi em sembla que això li permet guanyar confiança amb en Font respecte a moltes altres iniciatives que vindran posteriorment. A partir de 1916 s'incorpora com a auxiliar sense sou en el Museu de Ciències Naturals de Barcelona, en el Departament de Botànica, i en aquest departament, això és l'única fotografia que tenim per aquí dalt, de com era el jardí botànic antic que hi havia davant del Museu de Ciències Naturals, i en aquest any comença de manera formal, podríem dir que neix l'Institut Botànic en el qual avui ens trobem. Això és un exemplar de Marècia nana, aleshores identificada com Malcolmia vinervis per en Llenes, en l'encàrrec que va tenir de la Junta de Ciències Naturals de l'Ajuntament de Barcelona, que era la que regia el Museu de Ciències Naturals, per constituir un herbari de Catalunya. La Junta li va posar una limitació en Llenes que només deixava collir plantes catalanes. Per tant, en Font es va trobar que quan va arribar aquí hi havia 1.057 plantes i 400 que li havien comprat en Senent. Aquí, en les primeres publicacions del museu, explica el seu programa. Programa, arguments que encara avui fem servir gairebé de la mateixa manera. Una, la riquesa florística de Catalunya. Catalunya, amb una porció molt petita d'Europa, el 30% de la flora està dintre de les nostres fronteres, de tot el continent. Ja ho diuen fora aquí mateix, així mateix d'Europa. Per tant, es pregunta, com pot ser que ens fem una idea d'aquesta flora tan rica si només a l'herbari tenim 1.000 plecs? Això realment és una pregunta important. I després, a més, diu, es té compte que la investigació morfològica avui fila molt prim amb allò, recordeu allò que dèiem de l'evolució, necessita comprendre la variabilitat de les poblacions a dintre de les espècies a dintre de les seves poblacions, i això, per tant, ja és un primer pas. I el segon, queda ben clar, que no pot fer la flora de Catalunya si no té elements de comparació. Si no pot comparar les plantes que viuen al país amb les plantes de zones d'Europa afins a Catalunya i especialment la resta de la península Ibèrica i el nord d'Àfrica. Això ho té clar des del principi. I em sembla que alguns dels nostres companys avui no tothom ho té tan clar com ho tenim Font aleshores. Però no soc l'únic que ho creu, això, per ser. Bé, aquí tenim una brevíssima resum d'activitats per poder-nos fer una idea del conjunt d'esdeveniments que passen en aquest període a partir del seu ingrés en el museu. Es produeixen, des del punt de vista polític, hi ha un canvi a l'Ajuntament de Barcelona, que és el que fa possible que la Junta iniciï noves activitats en el museu. Succeeix al final de la Gran Guerra. Aleshores, l'any 19, la pesseta val molt. La crisi, la guerra ha deixat Europa completament arruïnada. Per tant, els pocs diners que té la Junta són molt útils a Europa perquè permeten comprar moltes coses. I especialment a mesura que a Alemanya hi ha aquella inflació tan brutal, amb poques pessetes es poden fer molts llibres. I aquí hi ha l'origen de bona part dels llibres de la nostra biblioteca i de bona part dels materials de comparació que hi ha avui a l'herbari. Bé, doncs això dura fins aproximadament l'any 20, l'any 20, l'any 21, que aquí també ens arriba la crisi, i aquesta crisi acabarà portant la dictadura de Primo de Rivera. Entre l'inici d'en Font i la dictadura de Primo de Rivera, l'Institut havia, el Departament de Botànica, a Castelló aleshores, arriba a tenir 8 persones treballant. Aquesta plantilla redueix a la meitat amb l'arribada de Primo de Rivera. Per tant, això són coses que no ens en recordem, però imagineu-vos les conseqüències que en els vostres llocs de treball es redueixi de cop la plantilla a la meitat. Doncs això li va passar a en Font l'any 23. El 17, que veurem ara mateix, ja hi havia un projecte de constituir un institut botànic a Montjuïc. Això són els plànols que havien preparat Maluquer i Caballero i que naturalment en Font va fer seus. La idea era brillant. En Cambó havia previst, a conseqüència de l'èxit de l'exposició del 88 a la Ciutadella, de
fer una nova exposició a Montjuïc que en deien l'exposició de les forces elèctriques. Aleshores, la idea de la Junta era els edificis que s'haguessin de construir provisionalment per l'exposició no els fessin provisionals, la diferència de cost seria assumida per la Junta, però deixem-los permanents. Durant l'exposició els fa servir per l'exposició i un cop acabada l'exposició instal·larem l'Institut Botànic al costat d'un jardí botànic. La idea és simple. I realment hi ha tot un programa que està publicat, és fàcilment accessible, sobre com havia de ser aquest nou Institut Botànic. Bé, això va quedar, ja sabeu de sobres, no, va quedar aturat. La idea del Jardí Botànic de Montjuïc va continuar durant temps, però en font el que sí que va continuar fent va ser una amplíssima i creixent campanya d'excursions botàniques. Ell es proposa reunir a l'Institut Botànic prou materials per no haver de dependre de ningú, és a dir, per tenir autonomia completa de criteri a l'hora de poder identificar plantes. Totes les plantes, no només les plantes vasculars. Ho té claríssim des del principi. Per tant, des del principi compra molses, des del principi, perquè en aquest moment no pot fer una altra cosa, obté les plantes, les molses de Puiggarí, per exemple, compra l'herbari d'Usnot, es fa amb una col·lecció de líquens de llenes, és la primera col·lecció de líquens que arriba a l'Institut Botànic, al Departament de Botànica d'aleshores, amb el propòsit de reunir, és claríssim, des del bon principi, de reunir tots els materials que sigui possible, per tal que ningú s'hagi de trobar en la mateixa situació que es troba ell quan intenta començar a estudiar les plantes, és que no té res per fer-ho. L'any 17 encara és l'any 17 és simplement auxiliar del museu i compagina la feina d'auxiliar al museu amb la de la farmàcia militar al qual està destinat aquí a Barcelona. Això significa que treballa 24 hores a la farmàcia i lliure 24 hores més. Per tant, fa un dia sí, un dia no, un dia al museu, un dia a la farmàcia, i així de manera permanent. No és fàcil ni sortir al camp amb un programa com aquest. Però, malgrat tot, aconsegueix tornar als Ports de Tortosa i aconsegueix fer la primera exploració botànica de la Catalunya Occidental. I això ho fa per seu compte, amb els seus recursos i aprofitant les seves vacances. En aquesta excursió és quan descobreix la Polygala aila Aquilea paui, que segurament és avui una de les plantes més rares i més amenaçades de tota la flora catalana. També publica aquesta raça cuneata de la Viscutela alabigata, que avui la reconeixem com Viscutela fronqueri, un altre endemisme dels ports. I una de les coses que fa, a través d'en Pau una altra vegada, és reunir tots els materials d'herbari que pot. Aquesta és una fotografia d'en Juan Benedicto de Montreal del Campo, que li proporciona un herbari considerable fent en Pau de mitjancer. I l'altra fotografia del militar és d'en Mas Guindal, que seria company seu al Barroc pocs anys després. Això és una imatge d'un de les centúries que comença a adquirir l'any 17. Aquesta concretament és d'una centúria de Hayek, però ja veieu que és un tipus. Això es veu malament la imatge, però fixeu-vos que a l'etiqueta hi ha la descripció de la planta. Per tant, publicar exicates en temps d'en Font, que ja venia de molt antic, era una manera ràpida de donar a conèixer novetats taxonòmiques. I això en Font ho fa servir fins pràcticament al final de la seva... Bueno, tot el seu període, fins al 39, és la manera que té de poder-se avançar a publicar els seus resultats abans que els seus competidors. I això és una cosa que s'ha de tenir en compte i que no sempre ho han valorat prou. Un altre aspecte que dedica molt d'esforç en l'activitat d'en Font és acabar la Flora de Catalunya d'en Cadavall. Hi ha els primers tres volums i treballa molt, tot i que en Cadavall es viu i és ell l'autor principal de la Flora i és el qui fa els manuscrits, etc. Però en Font els envia totes les corregint en Pau, està pendent que l'edició sigui de poder aconsellar-se al seu mestre per procurar que la Flora quedi bé. En Cadavall mor l'any 21, i amb l'arribada de la dictadura de Primo de Rivera es queda totalment interrompuda l'edició de la Flora. Per tant, no es podrà reprendre fins als anys 30. I aleshores ja se'n fa pràcticament ell sol qui fa d'editor de la Flora. I inclús els darrers volums els han de reescriure de nou perquè en Cadavall no ho havia deixat res escrit. I el que em pregunto és, als anys 30, quan ja veurem tot seguit que és un moment que en Font té una dedicació enorme a moltíssimes coses, és bastant increïble com pot distribuir el temps per fer tantes coses simultàniament, com és que dedica tant esforç
acabar la flora d'un altre. Però això no és un treball seu. Ell amb prou feines indica la feina que fa, al peu. Molt senzill. Sense la flora no pot avançar amb la flora, no pot avançar amb la flora que pretén ell ben feta de Catalunya. Per què necessita la flora d'en Cadavall, encara que sigui una flora una mica mediocre? Perquè sense aquesta flora no se'n pot fer una altra. Necessita els que, per els estudiants, els aficionats, perquè s'impliquin en un projecte tan gran com redactar una flora ben feta, moderna, de Catalunya, si no tenen un instrument com tenen els francesos o la flora de Cost o tenen els altres països del voltant, no es pot avançar. Per tant, per ell és una prioritat absoluta que es disposi d'una flora com la d'en Cadavall. I d'aquí ve la priorització del seu temps per aconseguir que aquesta flora sigui acabada, que s'acaba poc abans de la guerra. Ara recordo, el 37 és el darrer volum, no? És a dir, que ja havia començat la guerra. Això és una petita, unes notes que va deixar manuscrites al mateix Font per orientar-nos sobre com s'hauria d'escriure una història de l'Institut Botànic que encara està per escriure. Però això s'ha utilitzat per diverses de les biografies que s'han escrit. Era només per ensenyar-vos un model. Perquè encara que ens queden alguns dels elements claus per entendre com va poder fer tota aquesta feina. Bé, abans d'arribar aquí hem de parlar d'en Gros. Després veurem alguna imatge d'ell. Però sense en Gros el programa d'en Font no hauria pogut funcionar i sense un projecte molt concret que va ser molt brillant, que és l'Agrari d'Espanya. Necessito estendre'm una mica amb això. En Gros va arribar al museu gairebé a la vegada que en Font i el va contractar el propi Font per recomanació una vegada més d'en Pau. En Pau havia contractat els serveis d'en Gros com a recol·lector quan aquest era auxiliar de laboratori a Màlaga. Havia sigut prèviament auxiliar d'en Nodón de Buen en temps dels estudis d'en Font, és a dir que ja l'havia conegut però no havien tingut relació, però havien coincidit a la universitat. En Font el que fa de seguida contractar-lo, en Gros, ja s'ha parlat sovint d'això, era una persona amb una formació escassíssima, era pràcticament analfabet, però en canvi tenia una capacitat enorme per aprendre les plantes. Ara, per poder treballar i per poder fer tàndem com van fer tan eficientment en Font i en Gros, en Font ha de desenvolupar una taxonomia per en Gros. Això no ho valorem, però va haver d'escriure la manera d'en fer-se entendre per en Gros. I això és molt més important del que no sembla, perquè les campanyes d'en Gros eren campanyes de mesos. Arribava a estar-se prop de mig any fora. Per tant, la comunicació sense telèfon, imagineu-vos com anava. Anava tota per carta. En Font enviava instruccions en el llenguatge taxonòmic comprensible per en Gros, i en Gros li buscava les plantes, i no s'equivocava. Hi ha un llibre deliciós que us el recomano molt, si teniu ganes de llegir un bon català i una bona literatura, que és la història de dos botànics que va escriure en Font i va publicar privadament l'Institut d'Estudis Catalans l'any 54, crec, amb motiu de la festa de Sant Jordi. És una delícia. Parla d'en Conrad Pujol i de l'Enric Gros. Allà dona molts detalls que val la pena llegir-ho perquè, a més, està escrit per fer passar una bona estona als seus companys de l'acadèmia. Per tant, es va esmerçar utilitzant, ja ho feia de natural, un català excel·lent, però en aquest cas encara va intentar fer-ho millor. Per tant, val la pena de buscar-ho i mirar-se'l. Bé, doncs, la seqüència d'expedicions, després veurem una mica la llista de tots els llocs que visiten, és enorme. Amb el poc temps que tenen, les plantes que algú les ha mesurat en el número d'espècies distribuïdes, i això és una cosa, però les espècies recol·lectades és moltíssim més gran. Hi ha moments, per exemple, la campanya de Càdiz de l'any 21, en sé si no equivoco ara les xifres, es van obtenir 20.000 plantes, amb una altra 40.000. Són aquest ordre de magnitud d'exemplars. És una quantitat molt, molt gran. Després, la meva vida professional, quan m'he trobat amb gent que col·lecta moltes plantes, difícilment he vist gent col·lectant tant. La vegada que hem col·lectat més, recordo una campanya amb en Àngel Romo al Marroc, en 17 dies vam collir 9.000 plecs, però no en vam assecar cap, els vam preparar tots amb alcohol. Suposo, en Àngel segur que se'n recorda.
Bé, dèiem, ja en el període que d'en Font, que estem parlant ara dels anys 20, ell arriba al 19, el nomenen conservador, passa de ser auxiliar a conservador del museu, pot deixar la farmàcia militar, demana una excedència, per tant, dedica tot el seu temps ja només al museu, però el compagina amb classes que dona primer gratuïtament i després com a auxiliar a la Universitat de Barcelona. Això passarà a la Facultat de Farmàcia, això em sembla que passa entre 1917 i 1922. El 1922 deixa la universitat perquè perd unes oposicions contra Cortés la Torre. Després veurem inclús una imatge d'en Cortés la Torre, que he pogut trobar, no creia que en tinguéssim cap. A conseqüència de les seves classes a la facultat, coneix una altra persona essencial en tota la història d'aquest institut, que és en Josep Quatrecases. És en Manel Quatrecases, que acompanyà en el seu germà Josep a la Serra de Màgina a la recol·lecció de plantes l'any 26. Suposo que al fons estem veient Serra Nevada, en tot cas no sé si ho és o no, però sí que el mateix Quatrecases em va explicar que l'any 23, a conseqüència d'uns diners addicionals que va poder tenir Font, que ara us diré d'on van sortir, va passar tot l'estiu a Trévelez. Llavors va convidar en Quatrecases i des de dalt del Mulacén li va assenyalar la màgina i li va dir que allí havia de fer la tesi doctoral. I sí, efectivament, se n'hi va anar, la va fer una tesi que ha sigut modèlica durant moltíssims anys, ha sigut un model de com s'havia de fer una tesi florística. És un dels primers treballs que es comencen a publicar dades d'ecologia, perquè ell segueix, no el seu germà, que sap greu, ara no tenim una foto de Quatrecases, el veurem més tard, el seu germà, Josep, segueix el mètode d'Huguet del Villar, que era un geobotànic que en Font intentava incorporar a la plantilla de l'Institut just abans que vingués la dictadura de Primo de Rivera. Per tant, l'arribada de la dictadura va fer impossible la incorporació permanent de Huguet del Villar, que era el que en Font s'havia proposat de Villantubi. És un moment... Bé, aquí tenim una altra de les imatges. He pogut utilitzar, afortunadament, moltes imatges d'en Quatrecases que m'ajuden una mica a poder situar aquesta xerrada amb imatges del temps. Això, ara ens n'anem a l'any 28, també en Quatrecases. Aquest que veieu aquí d'algun de la somera és en Charles Lacaita, que va visitar Espanya l'any 28. És a dir, quan en Quatrecases estava redactant la tesi doctoral, va rebre l'oferta de fer-se acompanyar d'acompanyant en Charles Lacaita. Lacaita era un potentat anglès que dedicava els seus recursos a explorar botànicament diversos indrets d'Europa. Havia anat a Itàlia, havia fet tenir un currículum considerable de recol·lecció de plantes i de publicació de les espècies que anava trobant. Per tant, va venir a passar unes vacances que van començar el mes de maig a les Tiermes del Pantano de Iessa, entre Osca i Saragossa, allí al Prepirineu. Allí hi havia un balneari, que és on va començar, on es van trobar la Caeta i en Quatrecases per iniciar un periple que van recórrer pràcticament tota Espanya, van acabar a Galícia, i això es va acabar ja pràcticament a l'estiu. De manera que en Quatrecases fa un recorregut llarguíssim, acompanyat sempre d'en Lacaita, naturalment amb els recursos d'en Lacaita. Era molt diferent viatjar amb en Lacaita que viatjar amb en Font. En Lacaita s'hostatjava els Ritz. És a dir que en Quatrecases en aquest viatge va aprendre força. Perquè d'en Font va aprendre el mètode, però el va refinar amb en Lacaita. Això és el Tajo de Ronda, amb una d'aquestes imatges rescatades d'aquest viatge, i en paral·lel, en Font, ha començat les campanyes al Marroc. Abans, ai, Jaume. Bé, ja sortirà més endavant una carta en què en Pau escriu en Font. En Font escriu en Pau l'organització de la campanya. Aquesta campanya, evidentment, continua comptant amb en Pau per poder fer tota l'exploració del Marroc que ell es proposa. Per què se'n va al Marroc? Primer de tot perquè l'ascendeixen militarment, passa a ser farmacèutic major i això significa que ha d'optar a un destí per poder consolidar el grau. Entre les diverses opcions que té, tria el Marroc. Però hi ha una altra cosa que el decideix anar-se'n, i és que prèviament a les campanyes del Marroc
havia obtingut diners de Francesc Cambó, comissari de l'exposició aquella que hem parlat, que seria finalment l'exposició del 29, per fer el que en fan, en deia, l'herbari d'Espanya. Això havia de ser un herbari amb les plantes més característiques de la península d'Espanya, no de la península Ibèrica, sinó del país, per ser exposades en motiu de l'exposició en el Montpalau. I l'herbari s'exposava tot ell. I aleshores va planificar fer una edició de luxe per l'exposició i 31 col·leccions més de 1.000 plantes característiques d'Espanya. Per què fer una feinada com aquesta? Perquè això sembla fàcil, el mateix fan crec que s'equivoca, i jo diria que ell mateix ho reconeix més endavant. S'equivoca en ser optimista respecte a la possibilitat d'obtenir 32 exicates, 32 duplicats, de les 1.000 espècies més característiques d'Espanya. Per quina raó crec que s'equivoca? Perquè obtenir les 500 és fàcil, o relativament fàcil. Les 600 una mica menys, les 600 ja molt difícil, però les 800 i les 900 és molt difícil. I això crec que no ho va valorar prou bé. Per altra banda, va demanar 40.000 pessetes, això l'any 19, que li van aprovar el projecte, però no va veure ni un diner fins l'any 23. Altra cosa típica, que també poc o molt hem viscut tots nosaltres en diverses situacions. Per tant, comença l'herbari d'Espanya amb els recursos migrats del museu i no és fins l'any 23 que arriben una mica de diners, ni la meitat del que havia demanat. I amb aquests diners pot fer una empenta important a l'herbari, però la idea que hi ha darrere no és reunir aquests 32 plecs, això és la justificació comercial per poder-ho fer. El que està buscant és tenir materials dels mateixos indrets on Boisier, Vilcom, Reverchon, Bourgeau i tants altres havien descrit plantes espanyoles. A Espanya ningú tenia materials d'aquestes localitats, enlloc. Ni a Madrid no hi havia pràcticament res. Per tant, era molt difícil conèixer com poder contrastar amb materials autèntics com eren les plantes que volia estudiar. I per poder-ho fer va triar el camí més difícil, que és tornar a repetir tota la feina d'aquesta gent. I com és que s'ho proposa? Doncs perquè en gros és molt eficient i com diu ell mateix, que s'ha de dir, en algun lloc, i ho diu, en aquella publicació que us he parlat abans, que en gros va treballar amb extrema modèstia. En gros al principi cobrava 125 pessetes, que ja sé que no vol dir massa cosa, però em sembla que eren molt pocs diners, i els diners que obtenien entre les persones que li encarregaven que anés al camp a buscar plantes, pagaven les despeses del desplaçament i de viure fora de casa. Però com que era modest, sortia molt barat. I a més era molt treballador, de manera que bona part de les plantes que hi ha a l'herbari, una bona part, són degudes a l'esforç d'en Gros. Bé, doncs, acabat el 27, ja veu més o menys coberts els compromisos amb l'herbari d'Espanya, cansat d'aquell procés, i accepta o veu una oportunitat d'anar al Barroc. I, efectivament, planifica la campanya de manera que al museu no li costi res, per tant, es proposa vendre els materials, vendre el preu més car en aquell moment, perquè el Marroc és un lloc desconegut o pràcticament desconegut, i per tant, suposa, com efectivament és així, que tindran molt d'interès. I realment li compren les primeres 6 col·leccions de seguida les té venudes. Passen a 8 i al final acabaran sent 10. I per vendre aquestes col·leccions publica aquest opuscle que el fa no a l'estil dels passateros, diu ell mateix. És a dir, procura una cosa sòbria, però digna. I, efectivament, és un opuscle molt divertit. Bé, aquí ja el tenim. Això és una imatge del Gepetlers. El Gepetlers és una muntanya que està al costat del Tidiguin. Els que hem anat després al Marroc, i em sembla que en Roma m'ho confirmarà, perquè ell sí que ha pujat al Tidiguin, però al Lers no hi ha pujat ningú mai més. Això és la idea que tinc, perquè hi ha plantes d'aquí que ningú mai més s'ha tornat a trobar. I aquí el veiem sol, tot i que va anar amb en Gros, perquè en Gros, el Tidiguin, que va ser la campanya que van fer, la muntanya que van visitar abans del Gepetlers, va caure saltant d'una roca a l'altra. Per tant, va quedar totalment inutilitzat per tota aquesta campanya. I aquí el veieu acompanyat amb un soldat, i aquesta idea que el Marroc s'havia d'anar acompanyats amb els soldats, el doctor Bolosa tenia tan gravada que al final dels seus dies, quan em parlava de com ens anava al Marroc, encara em preguntava, ja van vostès acompanyats de soldats? Afortunadament no ens calia anar amb soldats, però això és una idea que el doctor Bolosa li havia quedat al cap.
Aquí el tornem a tenir, aquella campanya del 32, perquè ja vam anar a Aguilar Amat, allò va ser la darrera campanya al nord d'Àfrica, encara en faria una altra l'IFNI pel seu compte, però aquesta la va fer amb suport de la Societat Espanyola d'Història Natural, però les altres quatre anteriors, en tot cas, va tenir el suport de l'exèrcit i dels seus recursos personals, però no en va tenir més de suport. Aquí una carta d'en Font a en Pau. És interessantíssim tota aquesta correspondència perquè és un detall acuradíssim del procés de descoberta de la flora del país, del nord del Marroc. Bé, tornem a en Quatre Cases. En paral·lel van fent excursions, es van comunicant per carta tot el que estan fent. Aquí el tenim... En Quatre Cases succeeix en Font com a auxiliar de la Facultat de Farmàcia. Aquí el tenim perquè s'acaba d'incorporar. Això és una foto feta amb un trípode. Això és Artà, amb els monjos, l'any 29, amb una excursió que fan els de la Facultat de Farmàcia a Mallorca. I em sembla que en Cortés la Torre és aquest. Aquí hi ha diverses persones que treballaven en aquell moment a la facultat. I també hi ha en Gràcies Font, però no el reconec entre els presents. I ara ens hem de fer un altre salt abans de continuar. Però m'agradaria... No es pot seguir ordenadament, perquè són coses que van passant en paral·lel. Però en aquest temps, l'any 28, en Font comença una altra de les grans iniciatives seves, que és l'edició de la revista Cabanillèsia. Cabanillèsia serà la primera revista només de botànica espanyola. La paga ell personalment, per tant, té tota la llibertat de criteri per publicar el que vulgui. No ha de demanar permís a ningú, perquè són els seus diners, les seves costelles, com diu ell de si mateix, perquè mesurant l'èxit de la revista, que al principi fa 160 pàgines, sembla, després 180 i finalment 200, li comenten en Pau, en Quatre Cases, prosperem, diu, sobre les meves costelles, però prosperen en el sentit que la revista va tenint de seguida molt d'èxit i de seguida ha d'ampliar el número de pàgines perquè té molt material per publicar. En aquesta revista, ho veurem, és que he de passar unes imatges, aquí teniu el primer volum de la revista Cabanillèsia, en què fa director en Pau, ell és redactor i en Quatre Cases secretari. Per tant, es genera tota una nova quantitat de correspondència al voltant de la gestió de Cabanillèsia. Correspondència, d'altra banda, molt interessant. Com, per exemple, que m'agradaria llegir-vos un cas concret, i ho he de llegir perquè no... Aquí. Diu, un cop acabada de sortir el volum tercer de la revista Cabanillèsia, admeten o publiquen en aquest volum un article d'en Mer en el que fa una crítica relativament severa dels resultats del primer iter marocànum. I, per tant, proposa combinacions i posa la sinonímia a algunes propostes d'en Pau. I això en Pau el disgusta profundament. Per tant, en Pau, disgustat, li diu en Quatre Cases secretari de redacció: "Yo a los amigos no acostumbro a corregirlos en las revistas." No li diu res més. Per tant, en Pau contesta en Font: "Em sembla que està enfadat per l'article d'en Mer." I jo he trobat que realment jo trobo també una mica dur de forma, diu en Quatre Cases. Llavors, en Font contesta immediatament, però a més contesta a volta de correu perquè li vol dir el que a continuació diu. Pau, a mi encara no m'ha dit res de la revista, però realment li han de saber greu, com a tothom, les ensopegades. Això que em diu referent a la feina de Mer no ho trobo encertat. Vostè patiria, seguint aquest tarannà, de la mateixa malaltia de tots els cienciats botànics d'Espanya que fins ara s'han estilat. Creen una mena de déus omniscients i indiscutibles els quals temen l'escàndol així com un els posa en entredit les seves creacions sistemàtiques. Dolorós és que l'home s'equivoqui, però és així. I Pau mateix ha repetit mil cops la frase aquella de "quien no quiera equivocarse, que no escriba". Mer li fa un gran honor, i a mi també, discutint-nos les espècies. De primer, Pau digué: "Les àguiles no cazan mosques." Aleshores, hi veia clar,
ara, no ara, que diu que no llegeix les crítiques de Mer. Llàstima que no puguem saber les respostes d'en Pau, perquè no les tenim, les cartes. Només tenim les que en Font va enviant en Pau. Però realment és instructiva. I la carta següent, adreçada en quatre cases. Li diu, un tema completament diferent, però es veu clarament a la mà del mestre. Diu, anem a pams. Vostè ara té els següents projectes i ocupacions. Professor auxiliar de la universitat, recol·lector del museu, futur pensionat a Berlín, futur pensionat a Londres, futur pensionat a Guinea, i està treballant en l'estudi del Garraf. Em sembla que li cal saber per què fa cadascuna d'aquestes coses, perquè sense una finalitat ben concreta li resultaran en bona part estèrils. Jo no sé quan acaba el termini per presentar els treballs a l'acadèmia, però si va a Berlín i després a Londres, em sembla que farà tard. Es veu clarament la mà del mestre i no només la ironia d'en Font. Aquest treball és aquell treball famós de quatre cases sobre el Garraf, que fa un primer assaig fitosociològic que el tenim per algun calaix de la casa i que no s'ha publicat mai, encara resta inèdit per aquí. Però li va proporcionar en Font un premi, en quatre cases un premi, que li va anar a la mar de bé quan tot seguit va ser pensionat a Berlín, que és on els el trobem ara. Això són imatges en quatre cases a les quals envia en Font com està organitzat el Jardí Botànic de Berlín. Això és crític perquè amb l'arribada de la República es reactiven tots aquells projectes de portar el Botànic i el Jardí a Montjuïc. I per tant hi ha la idea concreta de construir un nou institut botànic aprofitant l'actual Palau d'Agricultura, on ara hi ha el teatre de la plaça del teatre, que és l'edifici més gran, això havia sigut el Palau d'Agricultura, que era l'indret on ja s'havia parlat antigament de traslladar l'Institut Botànic i el resta del museu, i és on sembla l'any 32 que és definitiu que es mouran tot el museu, es farà el Jardí Botànic, on ara tenim el Jardí Botànic antic, i s'ha de construir un nou museu de ciències naturals. Per tant, fan que aleshores es director una altra vegada del museu, decideix posar tot el possible perquè aquest projecte vagi endavant. I aprofita que en quatre cases està a Berlín per dir-li, digui'm com estem organitzats per veure com ens podem organitzar nosaltres. I aquí li respon, això són imatges de com les etiquetes que l'armari de Berlín distribuïen els materials perquè la gent els pogués trobar amb facilitat, i a dalt l'organització del hivernacle. Aquí tenim en quatre cases davant dels hivernacles de Berlín i aquí baix hi ha una imatge d'una rocalla, que encara avui són rocalles ben típiques, senyor Jordi Botànic de Madrid, de Berlín, veureu encara aquesta mena de paisatges que són molt freqüents en el conjunt del jardí. Bé, aquí ara que anem en gros. Estant com estava a Berlín, passen unes quantes coses importants. La primera de totes és que mor en Ribes Mateos i, per tant, deixa lliure la càtedra de farmàcia de Madrid. I, de seguida, en Font li demana a en Pau en quatre cases que es presenti. Quatre cases és una mica reticent perquè no vol fer un examen memorialístic com es feia aleshores. La República canvia la manera de fer les oposicions, passen de ser una lectura de temes memorialitzats a ser només una demostració de currículum, i amb això naturalment en quatre cases passa al davant, i l'any 32 ja és catedràtic a la facultat de manera que a partir del 32 la posició d'en Font amb en quatre cases a Madrid canvia radicalment. Tant que en l'any 37, això cosa encara està per publicar i per difondre adequadament, són en quatre cases i en Pau, perdó, en quatre cases i en Font els que decideixen el futur de l'herbari d'en Pau. Per tant, biblioteca i herbari acabaran combinats amb Ignacio Bolívar en el Jardí Botànic de Madrid, i no deixa de ser una mica paradoxal que l'herbari reunit amb tant d'esforç per en Pau per guanyar una posició que el permetés competir en Madrid acabés sent el nucli de l'herbari que va fer possible posteriorment la flora ibèrica. Penseu que en Pau tenia duplicat tot el material que havia col·lectat en Font, tant al Marroc com a Andalusia, com tot l'esforç de construir l'herbari de l'Institut Botànic estava pràcticament tot duplicat a l'herbari d'en Pau. Bé, aquí tenim la imatge de baix, és en Pearson, amb en Gros, en Font està dret, quatre cases li va tallar el cap,
però és ell i està en Gros, perquè el que vol és la imatge d'en Gros preparant bolets. I aquí teniu en Gros amb una... Aquí, amb el retorn de la República, en Font pot tornar a la universitat. Amb el retorn a la universitat li permet ser encara més eficient, encara li permet contractar a dos auxiliars, un és en Singer i l'altre és en Rotmala. I aquí he fet un petit resum d'aquesta segona etapa, que és l'etapa més potent d'en Font, que comença l'any 31 i acaba el darrer Itermaro Cànon amb una mica de retard, per la quantitat de coses que se li junten, continua publicant la revista Cabanillesia i comença Flora Ibèrica Selecta. Flora Ibèrica Selecta no és més que l'herbari d'Espanya, però orientat científicament. Ja no comercialment, com diu ell mateix, sinó orientat a resoldre problemes taxonòmics concrets. I, per tant, les esquede ad flora ibèricam selectam, és a dir, les notes a la flora ibèrica selecta, es converteixen en publicacions rellevants perquè és on es comencen a publicar els primers resultats taxonòmics. En aquest temps hi ha la guerra, s'ha de traslladar el botànic, però la iniciativa de traslladar el botànic del museu, com en què encara estava la Ciutadella, a Sant Gervasi per evitar els bombardejos, etc. I acaba sent expulsat de tots els càrrecs quan arriba el nou govern a l'any 39. Aquí tenim la coberta de l'esquerra de Flora Ibèricam Selectam, de la primera centúria. Aquí una nota, que me la salto, és molt bonica la notícia que dona d'un viatge crevillent que fa i publica a les seves Flora Notationes de Flora Occidentalis. I aquí algunes imatges d'en Quatre Cases que en paral·lel i abans d'anar-se'n a Berlín havia estudiat el Flora d'Ordesa, això és Ordesa, més que res per mostrar-vos que són imatges de bona qualitat i que permetrien comparar amb la situació actual de la vall. Una imatge d'en Singer que he obtingut com he pogut perquè no en teníem cap aquí. Aquesta és la que apareix a la Viquipèdia, per tant, per això és de mala qualitat. Però és interessant parlar un moment dels tres deixebles d'en Font. Tots tres han de fugir, en Singer i en Rotmaler, perquè havien tingut relacions amb el Partit Comunista, sobretot en Singer, en Rotmaler també. La guerra agafen en Rotmaler a Portugal, en Singer ja abans que comencés la guerra el deporten, el deixen a la frontera francesa, se'n va a París, de París a la Unió Soviètica, i acabarà treballant que l'any 42 o 43 aconsegueix saltar de la Unió Soviètica a Estats Units. I el seu treball com a micòleg és enorme, és un treball equiparable al d'en Quatre Cases com a taxònom centrat en el Flora de Colòmbia. I és curiós que en Singer i en Quatre Cases són els primers autors dels primers volums de Flora Neotròpica. Flora Neotròpica és bàsicament una iniciativa de Quatre Cases que no figura ben bé així perquè no és estratègic que ell des dels Estats Units defensi una obra com aquesta, que és liderada per el Jardí Botànic de Nova York encara avui, però aconsegueix amb el suport de l'ONU i el suport de gent molt diversa, que és un tema molt interessant, aconsegueix que la concepció sobre els estudis, les grans obres de botànica d'Europa Central, les que es tenien a Alemanya, hi hagi un projecte de les mateixes característiques que es emprengui amb recursos americans. Després, des de Missouri han intentat repetidament fer enfonsar el programa, però Flora Neotròpica em sembla que ja té 100 monografies publicades. Per tant, és una de les grans obres de botànica en tota la història. I Singer i en Quatre Cases són dels primers, els primers que contribueixen al desenvolupament d'aquesta gran obra de monografies. Una altra imatge d'en Quatre Cases, això és Narcissus Poeticus de Castanesa. El jardí botànic, em sembla que és el jardí botànic de Mari Murtra, el mar allà al baix. I aquí un intent de... Les dades enmig me les he hagut d'estar extrapolades perquè no les tenia, però els pics coincideixen amb l'increment de les col·leccions de plantes de l'herbari. L'any 25 correspon amb la sessió que fa l'Acadèmia de la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona de totes les col·leccions històriques que tenia el museu. És a conseqüència de l'entrada d'en Font
com a acadèmic a la Real Acadèmia. Al final, la conclusió és que entre 1915, amb un herbari 1.500 exemplars, acabada la guerra, l'herbari de Barcelona té 200 i pico mil números, i jo crec que són més. Més perquè no es compten la quantitat enorme de duplicats que havien quedat de, tant del programa de flora de l'herbari d'Espanya com de totes les exicates que preparen gros que no es poden utilitzar per als programes que es queden aquí i nosaltres, amb Bolós primer i nosaltres després, les hem aprofitat durant anys. Han sigut la font de subministre i d'intercanvi que l'Institut Botànic ha fet servir durant pràcticament 50 anys. Per tant, els materials d'en Font, no sé si en queda cap d'exicata d'aquelles grosses, però n'hi ha hagut fins fa molt poc. Això és una relació de les campanyes fins l'any 25, aquí fins l'any 26, ja veieu que recorren tot Espanya. És més útil, si voleu veure aquesta imatge, és un plano fet per el mateix Font, intentant salvar l'Institut Botànic amb el canvi de govern després de la guerra, on explica totes les exploracions que han fet sense les del Nord d'Àfrica, que són altres. Però ja veieu que el mapa d'Espanya queda bastant planet de punts, cadascun representa una expedició concreta. Això és l'Index Seminum, el Jardí Botànic és també hereu d'en Font, el primer Index Seminum que es publica a Barcelona el publica ell, el primer surt l'any 27, amb 170 plantes, entre les quals hi ha Lysimachia minoricensis. Les primeres 170 plantes és un Index Seminum que val la pena llegir, sobretot pels que treballem al Jardí Botànic, perquè no hi ha cap planta de Jardí Botànic, tot són plantes silvestres, tot. Es descriuen espècies noves, perquè va ser vàlid fins pràcticament l'any 40 es podien descriure, perquè era reconegut pel Codi. Em sembla que és a partir del 40 que està prohibit publicar novetats taxonòmiques en els Index Seminums, ara no me'n recordo si és el 36 o el 40, però és una data d'aquestes, però en Font encara ho pot fer i per tant ho fa. De manera que alguns dels Index Seminums no són tant publicacions institucionals com publicacions del propi Font, perquè hi ha tot de novetats tant corològiques com taxonòmiques publicades en aquests llibres. I ja veieu que va tenint un seguiment i un increment continu, i això és degut a que, clar, les plantes no es moren, i el Jardí Botànic, dintre de tot, és el que té una continuïtat més suau en el canvi de govern a l'any 39. Per tant, en Antoni de Bolós hi dedica un esforç molt gran i l'Índex Seminum va creixent i com a indicador de l'activitat que es realitzava en el Jardí Botànic. Aquest és un cement, un altre que pràcticament no n'hem parlat, però que té molta importància en tot el desenvolupament de l'Institut Botànic, perquè és proveïdor regular de plantes. Des del principi el museu li encarrega campanyes específiques perquè vagi a buscar plantes pel museu, etc. Aquesta carta me la salto. Això és el cartell que devia anunciar a la porta de l'Institut Botànic de la Generalitat de Catalunya com a centre autònom, que no fan més que consolidar la decisió de l'any 1917. És el 17 que havien decidit dividir el museu en tot d'instituts autònoms, dels quals l'únic que acaba independitzant-se és l'Institut Botànic i acaba sent un dels primers centres de recerca de la Generalitat Republicana. Això és tota la relació. Hi ha unes 80 espècies que porten el nom d'en Font, espècies i subespècies. Veig també alguna varietat. Això s'ho he pogut obtenir de l'IBNI. He intentat depurar-ho una mica perquè hi ha sinònims, etc. I aquí encara algun se'n pot haver escapat. Però són més d'una setantena de plantes que porten el nom d'en Font. Alguna descrita molt recentment, com la Ferula Fonqueri, que va descriure en Juli l'any 96, sobre materials d'en Font que encara romanien aquí per estudiar a l'herbari de l'Institut Botànic. I que amb el doctor Morero vam trobar el 2004, i ara cultivem el Jardí Botànic per primera vegada. Això és tot encara una mica de l'herència d'en Font. Coses que ens queden per fer, doncs, moltíssimes, però ara veig a Tropis, estaria bé aconseguir refer aquella Tropis que es va cultivar en el Jardí Botànic antic, etcètera, però ja veieu que alguns, veureu noms d'alguns de nosaltres que hem contribuït a l'eponímia d'en Font, fins arribant a aquesta xifra considerable de quasi un centenar de plantes amb el seu nom. Hi ha que dir, se me'n pot haver escapat alguna, i alguna atribuïda d'en Font que porta Fanti podria no ser d'ell, això també podria passar, perquè s'hauria d'anar a mirar tots els portàlegs un per un i això no ho he pogut fer.
Però hi ha encara una altra cosa a afegir, i és que d'aproximadament 1.300 taxons de diverses categories porten, han rebut nom o, han, o ha sigut el seu nom modificat gràcies a la feina d'en Font, d'ell o d'ell i d'en Pau, la majoria de les vegades. Però, en tot cas, és ell qui participa. I aquí ja és gairebé per acabar, perquè no sé com anem de temps, suposo que m'he passat. Doncs ja anirem ràpid. L'activitat d'en Font acabada la guerra es centra molt en, com ell mateix diu, pane lucrando, treballa per l'editorial Labor, publica algunes de les obres que l'han fet realment conegut. En Font és conegut arreu del món per les obres que fa per la Labor i no per la feina que fa l'Institut Botànic ni a l'estudi de la botànica espanyola. Això hauria sigut poc rellevant si no hagués sigut l'autor del Diccionari de Botànica o sobretot de les plantes medicinales o Dioscorides renovado, que em sembla que van per la, no sé, 20 i pico edició o reimpressió, de manera que és un llibre que no trobareu arboristeria que no el tingui, i afeccionat amb coses molt interessants. Per exemple, la primera notícia de fongs al·lucinògens, a la vegada que Schultz els experimenta, Schultz era professor de Harvard i va experimentar l'impacte dels fongs al·lucinògens i del peyote, tot això personalment. Doncs les notícies, el descobridor de l'SD, Wasser Hoffman, a partir de materials que va rebre de Schultz. Doncs això, en els mateixos anys que està passant, en Font un recull, gràcies a en Quatre Cases, i surt en el Dioscòries renovado. Per tant, no és només pel seu temps un recull de tot el que hi havia, sinó que hi ha algunes notícies molt, molt, molt recents que són incorporades a la primera edició del 62. Bé, l'Institut es trasllada, com ja ho sabeu quasi tots, es va traslladar aquí. Una imatge que l'han repetida moltes vegades de les... Em sembla que coincideix en 1946 amb la signatura del conveni, del nou conveni amb el FESIC, però no estic del tot segur. Hi ha en Bolós, aquest següent no sé qui és, en Pardillo, en Carreras Artau, aleshores regidor de Cultura, en Seró, en Font, Montserrat i Margalef. I aquí al centre teniu en Faust. En Faust aconsegueix, heu de saber, perquè els més joves que no es podien fer sortides fora de sortides col·lectives a buscar plantes, perquè de seguida estaven prohibides, perquè era una assemblea. Per tant, no, la llei, hi havia restriccions fortíssimes. Per tant, en Pau convida a casa seva, que això són membres de l'Institut d'Estudis Catalans, que fan un aire de l'Institut Català de la Natural, que fan una trobada convidats per en Faust. Aquí tenim en Faust del Jardí Botànic, de Mari Murtra. I això, el Jardí Botànic de Barcelona, simplement per recordar que l'organització de les plantes del jardí segueix d'alguna manera la idea central d'en Font a l'hora d'organitzar tots els seus estudis de botànica, que va ser la fitogeografia. Ell va estar molt interessat per conèixer com es distribuïen les plantes i realment el Jardí Botànic nostre avui segueix la seva, amb un altre àmbit geogràfic diferent, però segueix el mateix criteri d'ordenació de plantes. Aquí teniu una imatge amable d'en Font i això és tot. Gràcies. Bé, voldria saber la teua opinió sobre, diríem, el procés o la dinàmica dels darrers temps, en el sentit de que a inicis de segle XX, des del Museu de Ciències Naturals, va haver tota una dinàmica que has explicat molt bé, que va, diríem, donar lloc a crear una sèrie d'institucions independents, en aquest cas l'Institut Botànic, el Museu de Geologia. Després, aquesta dinàmica sembla que arriba al seu apogeu en la segregació de Jardí i Institut Botànic i ara assistim, versemblantment, a una dinàmica de compactació. Llavors, això existeix algun fil conductor? Sí. Per què s'ha fet així?
Bé, si ens pots fer 5 cèntims, sisplau. No, sí, a veure, no és que no sigui fàcil, és que ho veig a diverses causes. A diverses causes i a diverses oportunitats, dels quals heu sigut testimonis tots. El primer ha sigut el desenvolupament d'aquest propi centre. I l'altre, i especialment és la que avui en dia jo crec que justifica aquest procés, que no som pas els únics que l'estem seguint. No sé si heu pogut... No sé si algú de vosaltres, algú sí que va assistir a un cicle de conferències que estem fent al Parc de la Ciutadella, que hem convidat el president dels Museus Nacionals de França de Ciències Naturals, en Gilles Beff, i l'altre dia va venir el director del Museu d'Història Natural de Copenhague. I ells estan seguint un procés molt semblant. I és que en l'escala en què ens hem de moure avui, que ja no és l'escala catalana ni tan sols l'escala espanyola, o guanyem massa crítica per determinades activitats i, per tant, augmentem d'escala, o si no, és molt difícil poder obtenir beneficis. Jo, de tota manera, la meva justificació personal per tot això és només amb una finalitat, o sobretot una finalitat, i és aconseguir que d'una vegada la responsabilitat sobre els museus d'història natural de Catalunya no sigui només de l'Ajuntament de Barcelona. I ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou de fer carregar els ciutadans de la ciutat amb tota una responsabilitat que és de país. I amb el que s'està buscant, amb la suma de tots aquests ens que depenen de l'Ajuntament de Barcelona, és que la Generalitat tingui l'oportunitat d'implicar-se. Certament ara s'ha implicat, però encara avui ens passa el mateix que en fan amb en Cambó. Encara esperem els diners, no n'hem vist ni 5. Certament, la crisi, el que vulgueu, també hi havia crisi aleshores. Però realment, si volem que el Museu de Ciències Naturals tingui el reconeixement, la responsabilitat i la possibilitat de desenvolupar-se amb potencialitat, que té molta, és només a base de tenir el país com a soci principal. I és això la raó última, almenys des del meu punt de vista, de tot aquest procés. Ordenar primer el que té l'Ajuntament per tal de fer possible la participació, de fer impossible la no participació del govern de la Generalitat. Algú més? Hola, gràcies Pep, d'aquesta xerrada tan interessant i amb tantes dades que n'has dit. Jo només vull comentar-ne una de tipus històric, que ja saps que a mi m'agraden, i és una cosa que tu has dit avui, que havia escrit el doctor Bolòs, que s'ha anat repetint i que em causa curiositat, és una cosa molt puntual. Que Font, després de ser llicenciat en químiques, va estudiar farmàcia perquè era l'única carrera on es podia estudiar botànica. Això no és cert. Això no és, no, és que no pot ser cert, perquè a la Facultat de Ciències, que després es va dir... va passar a ser de Ciències Naturals, després va acabar sent de Biologia, sempre hi ha hagut ensenyament de la botànica. Font va ser deixeble d'Odon de Buen, perquè Odon de Buen, encara que era zoòleg, ictiòleg, sobretot, era catedràtic de Mineralogia i Botànica del curs comú, i probablement, potser ja ho va ser quan estudiava Químiques, perquè el curs comú també agafava, també abastava Químiques, era el curs comú de tot Ciències. Després, a la carrera de farmàcia Font devia ser deixeble de Teles Forader Anzadi en botànica, però si hagués anat a ciències hauria sigut, crec, d'en Josep Planelles, perquè hi havia, passa que se solia anomenar fins temps relativament recents a la Facultat de Farmàcia la botànica li deien botànica o botànica farmacèutica, una de dos, a la de ciències li solien dir fitografia, però finalment hi havia sempre un catedràtic de botànica. És a dir, jo no ho acabo d'entendre, jo més aviat penso que devia ser perquè el seu pare era farmacèutic i devia pensar qui sap si algun dia tindrà la farmàcia o per alguna cosa així, o perquè en Llenes era farmacèutic i el va emocionar, diguéssim, i potser... Però no sé, és curiós. Tu en saps alguna cosa més d'això? No, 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 simplement he copiat en Bolòs, així, sense més. I no ho he pogut comprovar, perquè la quantitat d'informació que hi ha, m'he perdut, i la xerrada ha sortit desordenada, per la quantitat de que comences a mirar les fonts originals i són tan interessants que se te'n va el temps d'una manera... potser és una dedicació de vell, però realment és sumament interessant. No ho sé. Recordeu, però, que tots aquests estudis feien el mateix edifici i segurament en Font devia pensar en quin
de les dues opcions li convalidava més assignatures. És a dir, que hi podria haver diverses opcions que portessin a una decisió o a una altra. Però realment sí que es va decantar per farmàcia, va fer la carrera en 2 anys, per tant, devia tenir un grau de convalidació molt alt. Mas? Si em palman amb aquestes coses de la interpretació de la història, la història sempre és interpretativa, eh? Vull dir, bueno, no vull dir una tonteria. No. Sobre el que has parlat de la Flora d'en Cadavall, jo tenia molt interès a acabar-la. Va ser l'Institut d'Estudis Catalans el que li va fer acabar. I li van posar que no toqués res. No sé si va tocar res. Al principi no tocava gaire, després tocava més. Però s'hauria, com que aquí a l'Institut Botànic teniu els originals de la Flora de Cadavall i diversos, s'hauria d'estudiar ben bé d'on venen, què fan, perquè no està gens clar. Hi ha coses fosques, vull dir, jo he vist per aquí originals pràcticament de tot. I fins i tot hi ha una anècdota negativa que les falgueres, en Fondi ho ha fet en Rob Mahler, les falgueres les havia fet el Cadavall i les havia publicades. I per tant, no sé quines coses hi ha, però s'hauria de mirar bé com va. I no fiar-se del que diuen els altres. Segur. Això que fas de mirar les cartes, sí, això està molt bé perquè això és directe. Els originals els envia tots en Pau, per exemple. En Pau els revisa tots. Hi ha constància de que li van enviar fascicles i abans sí, de publicar-los. Sí. Després, en les falgueres, hi havia, recorda, aquests treballs d'en Bernala que no eren gens de fiar. I no sé fins a quin punt en Cadavall havia acceptat el que deia en Bernala de manera poc crítica i això obligava en Font a fer una revisió més aprofundida de les falgueres. Tot això podria succeir, sí, ben, ben bé. Però el que sembla que ens hem de quedar, perquè és el valor més positiu, és l'esforç que fan Font, malgrat tots aquests impediments, que encara fan l'esforç més valuós d'acabar l'obra. Sí. D'acord. Moltes gràcies per la teva xerrada. Jo més que una pregunta voldria fer una mica de, no sé si reflexió. Clar, has comentat la teva xerrada en diverses ocasions, això ho va fer voluntàriament, va estar, em sembla que has comentat l'any 17 que va estar un any sense sou, i al cap de 100 anys estem igual o pitjor. Vull dir que molt de nosaltres seguim sense sou, fem coses voluntàriament, i clar, i ara en una època que se'ns ven, sobretot des de l'estament dels polítics, societat del coneixement i no sé què, i al final estem igual o pitjor que fa 100 anys. Això crec que ens ha de fer reflexionar tots una mica. Efectivament, Jordi. Sí. Jo l'únic que podria, tal vegada, també intentar treure una lliçó positiva d'aquesta època, que potser va ser més convulsa de moment que no pas la nostra, i és que se'n van sortir. Sí. Hem de creure que ens en sortirem. Sí. Ja, no, ara no som pensionats, però en 4 cases buscant feina volia ser pensionat de tots aquests indrets amb el propòsit d'anar a fer de pensionat a Guinea. És a dir, que jo tampoc mai he acabat d'entendre les ganes que tenia en 4 cases d'anar-se a Guinea, però eren molt grans. I ara això també es fa, es marxa, bastant lluny. Sí. Ja està, gràcies. No, hi ha un fet que potser no s'ha remarcat prou en la vida de von Icker, i és que ell era militar. I com a militar, malgrat que per una denúncia li va estar empresonat durant molt temps al castell de Montjuïc, al final els militars és un cos molt corporatiu, va ser d'alguna manera rehabilitat, i gràcies al seu estatus de militar, una de les seves filles va poder gaudir d'una pensió. Bé, fet aquest petit incís, vull dir que eren precarietats, però que algunes faves deurien entrar a casa seva. Fet aquest petit incís, voldria saber si s'ha esbrinat o s'ha trobat alguna mica més de documentació sobre un altre gran projecte que tenia en Font i que realment no va arribar
aporta, que era el projecte de Flora Occidentalis. No, concretament, si hi ha alguna cosa que podria ser casa seva, sabeu que els seus materials estan repartits entre els hereus de dues famílies. La família té una part i els fills d'en Raül una altra. Entre aquesta documentació hi ha les cartes d'en Pau. Això serien sumament útils perquè, clar, només tenim la meitat. Això és una cosa que seria, és molt obvi. Jo no sé si trobarem un projecte concret de la Flora Occidentalis. Perquè, malgrat que no dubto que en Font el tingués, però no crec que estigués tan formalitzat. En canvi, sí que hem trobat un projecte del que no n'hem parlat i no se'n parla ningú, i jo ara t'ho volia dir i me n'he oblidat, que és la de fer una revista de divulgació naturalística de luxe. Sí, una cosa que es va proposar l'any 31 i em va demanar en quatre cases a Centre Berlín que li comprés totes les revistes de divulgació il·lustrada de ciències naturals que trobés per Alemanya perquè volia proposar a la Junta de Ciències Naturals que en fes una. Igual que la que tenien d'art. No sé si recordeu que hi ha un butlletí de la Junta de Museus d'Art aquí a Barcelona de l'època, que és editat en paper coixer, etc. Doncs ell buscava una cosa semblant perquè creia, i crec que amb raó, que hauria tingut molta més difusió una revista de vulgarització de ciències naturals que abastés des de l'astronomia fins a la mineralogia i comptant el parc zoològic, etc., totes les instal·lacions múltiples que tenia la Junta de Ciències Naturals, això hauria tingut un atractiu molt gran. I el pressupost al final tampoc no era res de l'altre món, perquè ell oferia tota l'experiència que tenia dels editors de revistes de l'Institució Catalana d'Història Natural, de l'Institut d'Estudis Catalans i sobretot de Cabanillèsia. Per tant, ell ja tenia experiència com a editor i per tant la seva opinió era per tenir en compte. No va funcionar, i és una llàstima, perquè no només no va funcionar aleshores, sinó que no ha funcionat mai més. No hem tingut una revista durant gaire temps en català que sigui d'aquestes característiques. I realment crec que és una cosa que encara està per fer. Alguna pregunta més? Dins de l'exèrcit, quin grau va assumir? Tinent coronel, i aleshores s'ha reconegut com a coronel, perquè sempre quan et jubilen vas en un grau més, i es va jubilar amb el grau de militar. Sí, en Font, acabada la guerra, el CSIC li va tenir un càrrec remunerat. Aleshores, hi ha gent que diu que poc remunerat, és que ningú cobrava gaire aleshores. Em sembla que poc o molt no devia estar malament perquè era membre del patronat. El CSIC és una cosa que la gent no recorda o recorda poc, i a mi em sembla molt important. I és que, i acaba els que no ho vam conèixer, perquè personalment amb prou feines ho vam conèixer, però a la universitat estava vetada tota persona que no signés els principis del moviment. Per tant, l'obligació, el compromís per poder donar classes a la universitat amb el règim era fortíssim. En canvi, el CSIC no. El CSIC era l'únic indret que podies treballar, inclús cobrar de l'Estat, sense afirmar els principis nacionals del moviment. Per tant, i això va ser una concessió que s'haurà de fer, que va fer en Albareda, perquè no hi havia manera d'integrar en el sistema alguns, els pocs investigadors que quedaven després de la dispersió i de l'exili. En el qual, per cert, una altra cosa que està per estudiar, i els documents són aquí, tot l'exili, o una bona part de l'exili americà, el va conduir en quatre cases perquè la responsabilitat d'expedir passaports era seva. Aquí vas tenint tot d'expedients d'acadèmics espanyols que fugen cap a Colòmbia, cap a Venezuela, en Rollo i molts altres, o cap a Mèxic, gràcies al paper d'en quatre cases. Com també tenim aquí una bona part de l'activisme polític que en quatre cases va exercir des de Washington. Va ser realment una cosa notable, i aquí baix hi ha tots els documents que demostren que cada vegada que un ministre d'en Franco anava a Washington es trobava amb un escrit d'en quatre cases al Washington Post, una cosa d'aquestes. Sí, sí. Sí, sí, però elegant. Algú més? Bueno, pues
Moltes gràcies una altra vegada, Pep, i a tots vosaltres per haver vingut. I hasta, yo creo que hasta el próximo centenario, o sea, hasta el centenario de la muerte de Foniker, espero que estemos todos aquí otra vez. A ver. Bueno. Oye.